Soc la Sara Pérez i avui estem amb els Martinet, viticultors al Priorat. Primer que era molt complicat perquè jo vaig fer la classe de el futur del Priorat i el futur depèn del que vulguem, i no només jo, sinó tota la generació que estem i la que vindrà. I per tant, aquest és un camí col·lectiu que depèn de moltíssima gent. No hi ha moltíssimes coses noves, sempre acaba sortint, però no hi ha un canvi en el moviment. Però sí que es van presentar uns vins que possiblement el que podem fer és parlar d'altres cellers, de canvi de tendència, no molt gran, perquè aquesta tendència segueix sent com molt generalitzada i amb moltes portes, molts possibles camins, i potser en 2 hores no es va poder tocar tot, doncs igual anem concretant cap a d'altres possibilitats. No els he pensat encara. Doncs pot ser la carinyena blanca de l'Ester.